Bon dia, idò, la jornada s'ha viscut amb esperança, com no podia ser d'una altra manera. Els menorquins havien invertit 42 euros de mitjana en aquest sorteig de Nadal. Els nens de Sant Ildefons s'han escoltat des dels bars, des de les ràdios del cotxe, però finalment no hi ha hagut sort amb els premis grans. En tot cas, el número de la grossa servirà per repartir les tradicionals paneres de Nadal, que també esperaven el dia d'avui, per conèixer qui serà l'afortunat que se les emportarà cap a casa. Aquí, de moment, es brinda per tenir salut. De momento no estamos comiendo ni churros, que está la chulería detrás, fíjate. De momento nada. Pero bueno, esperanza e ilusión también. No, no, tenemos una cesta de Navidad que es muy grande y hoy saldrá con el gordo, se lo llevará alguien. Es igual, yo ya invierto para el niño que da más premios.